L'habitació amagada, per Eva Charlén i Mari Carmen Sáez. Annie era una jove de cabells castanys clars i onejants i ulls verds, també clars, de 13 anys. Kira era la seua gossa. La tenia des de que era ben xicoteta. La va trobar abandonada pel carrer un dia que plovia molt. Li feu molta llàstima i se l'emportà a casa. Al principi sa mare no hi era d'acord, però després se'n va encaterinar i se la van quedar. Annie duia una vida despreocupada. Vivia molt bé, tenia molts amics i anava a una escola ben bonica. Però en només uns mesos tot va canviar com de la nit al dia a causa dels problemes econòmics i van haver-se d'anar a l'antiga casa de l'àvia d'Annie. Aquella casa era ben vella, tant que la pintura era groga on hauria de tenir una tonalitat més blanca. A més, les finestres eren de fusta, molt velles i d'allò més lletges. Quan Annie va entrar en aquella casa, es va quedar bocabadada. Semblava que no l'havia netejada en moltíssims anys. Tenia pols i teranyines per tot arreu. Del sostre penjava una llàntia de molts llums que quan van intentar engegar-la va parpellejar i s'apagà tot seguit. I aquesta ha de ser la nova casa? Puf! Esbufegà Annie. Sé que no és la casa més bonica del món, però en unes quantes reparacions quedarà com nova. Li respongué sa mare tractant d'animar-la. Pots mirar quina serà la teua cambra? Sí, mare, quina il·lusió! Exclamà absolutament desanimada. Annie estava pujant l'escala quasi arrossegant els peus quan un dels graons feu un soroll estrany. Feu una passa enrere, tornà a xafar i tornà a cruixir d'aquella manera tan particular. Per què sona així aquest graó? És com si xafara en fals, pensà en veu alta. Kira la mirava amb el cap de costat, plantant les orelles de punta. Annie es va agenollar i li va donar uns colpets amb la mà. I de sobte l'escala va desaparèixer i Kira i Annie caigueren a terra. Kira! Va cridar Annie. Des de terra, alçaren el cap i descobriren una cambra tan gran com tota la casa. Que estrany! Va exclamar Annie. Som en una sala idèntica al menjador, però som al soterrani. Sí que és estrany, digué una altra veu. Annie girà el cap a poc per veure qui havia dit això. I si no era la veu de sa mare... Kira, has parlat tu? Preguntà Annie sorpresa. Òbviament, no podia ser. La veu li era familiar, però no aconseguia reconèixer-la. Annie, que bé que has arribat! Exclamà la veu de dona. Qui ets tu? Preguntà Annie tremolant. Soc ta mare, que no en reconeixes? Li preguntà la dona amb naturalitat. Ma mare? Ma mare no s'assembla gens a vostè. Cridà Annie enrabiada. No sóc la teua mare de sang, sóc la teua altra mare. S'explicà la dona. La meua altra mare? Preguntà Annie aclaparada. Clar que sí. Tots tenim una altra mare. Jo no sóc tan primeta ni tan bonica com ta mare carnal, però sí que tenim un llegam espiritual que transcendeix l'herència genètica. Annie es quedà allí palplantada, tot mirant desullada la dona aquella. Això què és? Una capa deslluïda de color morat que li arribava fins a la punta dels peus li cenyia el cos boterut. Li feu pensar en una botifarra mig rebentada. Sobre el pit opulent reposaven les mans, lletoses i lluentes com dos gripaus ben nodrits. L'altra mare teua i jo són com dues gotes d'aigua, encara que no ho pugues entendre. Què?
xisclà Annie. Què és el que no has entès, nena? Preguntà la dona repenjant les mans sobre els malucs amples. Des del seu clar que sí fins al final de la frase no he entès ni pruna. Kira es protegia darrere Annie i vigilava la dona. Remenava la cua i les potes s'estremien. Les orelles semblaven més punxegudes que mai. Annie li acaronava el cap i sentia sobre la pell la inquietud de la gossa. De la boca de l'animal s'escapaven uns petits gemecs de cadell abandonat. La dona es gratà la barbeta redona, es mossegà el llavi inferior i feu una ganyota. Annie clavà els ulls en aquell cap que li recordava el d'un porquet dels dibuixos animats. Pensava: Com puc dir este mamarratxo que és ma mare? Si té un pandero on podria viatjar una banda de música. Diu que vostè és la meua mare espiritual? Afirmatiu. Deu ser veritat perquè la corporal no té gens ni miqueta d'espiritual. Mira quin cul del món m'ha fet vindre. Eixa boqueta, nena! Nico! Cridà la dona. Annie s'espantà. Darrere la dona, com que es materialitza d'entre els esperits, es feu present un jove de pell color de banús i un collar de punxons al coll. Ostres, tio, d'on ixes tu? Ma, que eres moniata, digué la dona. Ha estat tot el temps així. Només una autocentradeta com tu pot ignorar les persones. Ell és Nicodemus, el meu gos perdiguer. Abans era com tu. Això? Com jo? Ni somiar-ho. Nico clavà la mirada en terra. L'esquena arquejada el feia semblar més baix que no Annie. Apenes se li veia el rostre. Només el cap rapat on es distingien les pigues negres dels cabells incipients. Annie enclissà els peus, empresonats dins d'unes botes negres enormes, deslluïdes sense cordons. Els pantalons li penjaven sobre la cintura esquifida i els camals, esfilagarçats, li banderejaven sobre les cames. El jove es fregava el pit amb la mà esquerra. Els dits, prims i ennegrits, eren com agulles que relliscaven sobre la samarreta gris que li deixava el melic a la vista. La dona s'espolsà els cabells cargolats i vermells, dels quals caigueren unes molles de pa. Des de la gola li explotà una rialla. Annie va patir una esgarrifança i es fregà els braços amb les mans una mica tremoloses. Kira s'abalançà sobre la dona. Ella li pegà una puntada de peu. La gossa es va rupir amb un plany fondo. Annie es va ajupir al seu costat. Kira, preciosa meua, per què li has fet això? Molt la bèstia. Ella no t'haguera fet res, només està espantada. A qui se li acudeix fer eixos escarafalls? Vinga, Nico, emporta't esta gossa i fes-la esfumar-se. Així sabrà quin és el seu lloc. Nico s'acostà a Kira. En allargar la mà per agafar-la, la gossa s'alçà d'un bot, li pegà un mos a la mà i va fugir tota esperitada i lladrant. Nico bramava agafant-se la mà ferida i vinclat en terra. Inútil! Es cridàs a la dona. Kira, Kira, torna! Pregava Annie. Quan intentà córrer darrere de la gossa, una mà fèrria li va engrapar el braç. Quieta, sí, princesa! Li amollà la dona amb un somriure de rateta. Oblida't de l'animalet. No el tornaràs a veure. Tot seguit, començà a dansar cerclant la jove. Semblava una serp que intenta engalipar la seua presa. Els cabells se li besaven sobre la cara com serpentines enceses enmig de la penombra que les voltava. Esta tia està sonada. Remugà Annie entre dents. Has dit alguna cosa, nena? Preguntà la dona deixant de bellugar-se. Annie acotà el cap. Després va mirar Nico mentre s'alçava de terra i la dona li amollà un calbot. Pobret, em fa llàstima i tot. Tu, Trasto, ensenya la nostra convidada a la seva habitació. Annie, d'esma, va seguir Nico.
Travessaren una porta. Al darrere hi havia una sala de grans dimensions. Una escala de marbre baixava cap a una altra habitació encara més gran. Allà, a sota, hi havia tota una horda de persones que pul·lulaven d'ací cap enllà per l'espai. Duien unes túniques blanques i anaven descalços. Se sentia una lletania com d'abelles zumzejant que feien sonar tots alhora. Flamboyant, flamboyant, només una idea, un pensament, tots igual, allò que és diferent no ens val. Enmig de tot aquell guirigall s'erigia una estàtua bastant ridícula. Annie va reconèixer els perrinxos que li coronaven el cap, la imatge de la dona aquella, encara que no estava ben acabada, com si l'haguera esculpit un xiquet. A més, hi havia un gran nombre de guàrdies amb armes ben agafades. Els uniformes eren sacs de xarpellera, com els que s'utilitzen per recollir garrofes. Al cap duien uns cascs similars a les escorredores de cuina. No gosses ni preguntar per este prodigi. S'escoltà la veu de la dona. Este privilegi que s'oferís als teus ulls. A poc ens farem amb la voluntat del món sencer. Tots serem un. Serem una sola idea, tots sota una sola voluntat. La comunitat. En el nou ordre no hi ha llocs per als errors de la naturalesa. No volem negres, no volem homosexuals. Eixa gentora i els animals han de servir només per als nostres propòsits. Són éssers sense ànima. No volem un altre pensament que el que la comunitat dicte. Tu ara ets nostra, has tornat a casa teua, al lloc que es correspon. Quines bajanades diu? Nosaltres som els elegits. En realitat jo sóc l'elegida. Quina vista que ha tingut qui l'hagi triat. Ets una pedra en la sabata, saps? Igual que ta mare. Què ha de dir de ma mare? Ja volguera vostè. Justícia, jo deuria ser ta mare. Jo et vas criar, saps? Ta mare es resistia a acceptar el seu paper. Sempre ha sigut una indisciplinada, una orgullosa que es pensava millor que tots nosaltres. Tu ets una filla del sistema perfecte que hem creat. Cada dia s'estén més i més. Per fi vos hem trobat i tornareu a casa vostra. La dona li clavà una jeringa al braç i Annie es va desmaiar sobre els braços rebents de Nico. Annie despertà sobre un llaç, encarcerada dins d'una gàbia. Al voltant n'hi havia d'altres, buides. Davant seu hi era Nico amb una motxilla a l'esquena. Li pareixia un altre, més fort, més alt, i ara ja no duia el collar. Ell va obrir la porta i la va fer eixir agafant-la de manera suau de la mà. Què en fareu ara? Caminaren en silenci al llarg d'un passadís que feia pudor de reclosit. Arribaren a una sala petita. Ell apartà un armari. Darrere n'hi havia un forat de ventilació. «Esta és l'única manera d'escapar d'este infern», digué ell mirant-la als ulls. S'hi endinsaren i s'arrossegaren en l'oscuritat estreta cap amunt, fins que arribaren al final. Tot de pedres i terra els impedia el pas. Nico tragué de la motxilla 2 cullerots de metall i li'n van donar una a ella. «Cava!» Ella va obeir. S'hi afanyaren de valent una llarga estona. Els dos bleixaven, la suor es barrejava amb les llàgrimes. Per un moment deixaren de cavar i es miraren amb la decepció en la mirada. De sobte començaren a sentir un cols darrere de la terra enfangada. Després, els lladrucs de Kira. Kira, és la meua Kira! Annie! La veu de la mare li arriba al pit com una bala. Mare! Tornaren a la feina amb desesperació. La mare, per l'altra banda, excavava també, fins que la terra va cedir i la cara estimada de la mare hi guaità. Vinga, de pressa, hem de fugir d'ací. En eixir al jardí, Kira començà a saltironar davant d'Annie i a remenar la cua. El cotxe! Crida la mare. Els tres s'apressaren cap a l'automòbil. On aneu tan apurats? Allà,
A la porta de la casa hi era la dona. Entre el cotxe i ells tres s'alineaven a poc els guàrdies uniformats. Era impossible arribar fins al vehicle. Mos estàvem esperant. Digué la dona de manera solemne. Allà on vages et seguirem, amiga. Esta vegada crec que ho tindràs força difícil. Digué la mare. Xiquets, a córrer que us va la vida. Els tres es llançaren a córrer lluny de la casa. Una explosió feu tremolar el terra. Des de les entranyes de la casa brollà el foc com una mà gegantina que arrasà tot el que trobava. Sobre el jardí es distingia tota una estesa de cossos que s'ensorrava com una filera de fitxes de dominó. De la dona no restava ni un bri. La mare, Annie, Nico i Kira s'aixecaren. Caminaren mig atordits cap a l'automòbil. S'hi encabirem amb dificultat i abandonaren aquell lloc tan funest. La figura del vehicle, diminut sota la ventada roent, s'allargava entre la barrumbada de brases. El cel i l'horitzó eren un mantell rogenc desplegat sobre l'albada que s'hi acostava. Darrere dels fugitius i el no-res, el braol de les flameraves devorava la casa. De les espurnes se n'escapolia un udol d'animal ferit que inundava tota la vall.